Molt bé! Arriba el millor moment de la setmana dels Almohàvers, que és el moment de les promocions. Un pas endavant, sisplau. Heretic i Tirell. Pas endavant, passeu a la palestra. Apotem foc! Què li heu fet, la puta silueta? Arnau, volem arquers, volem línia d'arquers. 3 objectius quiets, Dispareu a l'Arnau, dispareu a l'Arnau. Són molt miopes, eh? Don't worry about what happened. Time heals all things. Formeu columna davant meu, trenquem files, som-hi endavant, ràpid, tot la columna. Por fin tengo silla. I amb l'Arnau. Vinga, endavant, línia. Venga, digas. No, la cadena. Com que haureu vist, doncs s'han fet implementat una sèrie de millores en el mapa Almogàver, en el mod Almogàver també, entre les quals ens hem carregat els seients. Això ha costat molt, s'han fet 200 hores en scripts, com comprendreu. Aleluia, no m'ha fet preloading. Home, per fi tens un PC decent. Tio, m'he menjat una llonganissa, tio, que bona que està, tio. Carlos Gordo. No sé què té que veure, però... I la llonganissa? Si vols em menges a la meva després. No ho sé, nois, però visca Catalunya ja, hòstia puta, tio. Visca Catalunya! Visca, collons! Atenció, sisplau, necessito atenció. Anem a fer 3 línies, vale? Estem just en 100 més o menys unes 60 persones, suposo que en aquests 5 minuts que queden. Sisplau, ajudeu-me perquè som molta gent, vale? I el Discord és quilomètric. Hi haurà una línia que serà la línia Megaducal, la línia del Moatent i la línia de la David, vale? Vale, en recordeu entrar al servidor de la coalició. A mi m'han dit, ves al públic i precarrega el mapa. Aquí estic mirant unes tendes del Barça. Ojo, O de bastant Levante. Agafarem aquí Companyia Catalana d'Orient, d'acord? No, Jaume, no. És que perquè venia jo. Ho fa perquè venia jo. És la que té els gorritos de piscina, aquesta, o no? Correcte. No. Shit, man. Pitjor, Jo vaig agafar la companyia mermada d'Orient, no? Perfecte, esteu tots dins? Algú té problemes? Jo tinc problemes, però estic dins igual. Portem ja 15 minuts i no han començat. Sí, la veritat és que s'està allargant... Mira. Mira. Molt bé, sortim, nanos. Pista esquerra som-hi, anem pivotant, veiem els enemics allà. D'acord, anem a la bona posició elevada. Vale, cavalleria amiga per on hem anat, carregant els companys. Avancem, que els de la dreta, escuts rodonets, escuts en forma de llàgrima, punxem-los i cap als arquers. Nanos, contra els escuts blancs amb la merda blava, amb el drac blau. Som-hi, carreguem cap a l'esquerra. Vinga, va. Andeu per aquí, nanos, sí senyor. Atrinxeu-los. Group fighting. Envieu-los cap al fons del mar. Envieu-vos a l'abisme. Som-hi, i cap a baix. Ara tenim l'alçada. Tenim els arquers davant, Sí, no passa res. És perfecte tenir els arquers davant. Vinga, cap a baix. Puixeu-los. Mantenim aquí el combat contra els escuts blancs. Aquí morim, però ens enduem els que sigui. És una pena, pensar que els teníem, tu, que els hem rodejat i tal, però... És el que passa, Ha vingut la cavalleria i ens ha trinxat. Però som endavant. No està fàcil, senyors, no està fàcil. Vale, desplegueu a la meva dreta, estem en situació de combat. Preneu a respectar, sisplau. Vale, reforcem al mig. Amb mi aquí, darrere els almogàvers. Vale, preparats per fer pressió. 3, 2, 1... Pel mig, fem pressió! Endavant! Som-hi, endavant! Vale, repleguem una mica. Mantenim aquí la... Foteu cops. Oh shit, I'm sorry. Foteu kills. I siguem decisius, senyors. Deixeu-me passar. Repetilles. Som més i millors. Vale, apreteu. Som-hi, és el moment. Desperta, Pedro, Almogàvers! Vinga, ens despenxem. Ara sí, els tenim. Apreteu-los aquí. Vinga, trinxeu-los. Vull kills, senyors. Bé, Misterade, no s'està d'aquí, però bé. Som-hi, bé, sanguius. Traitol, xetíssim, vinga, trinxeu-los, nanos. Vale, retirada, tornem on hem vingut, necessito aquí tropes. Tornem on hem vingut.
Ajudeu-me cap a dalt de la muntanya. Manteniu front al dalt de la muntanya. Mireu on està el pol aeri, on està la senyera. Mantenim aquí, ja ho sé, que hi ha. Mantenim-los aquí, nanos. Estem en una bona posició. Estem en una bona posició. Us venen els altres almogàvers a ajudar. I prestes molt, calla. Vinga, nanos. Cap a dalt, fem kills. He mort? No, encara. Estigues a tenir. Hòstia, aquestes palmes. Aquesta ronda la tenia més. Un moment que anàvem 20 o 30 més, Érem 30 més, cago en la puta, tio, com hem estampat ahí. Els arquers seus són molt bons. Sí, els arquers avui van a tope. Tenim arquers, Jaume, o no? Què vols dir que tenim arquers? Sí. No, vull dir, sí, hi ha línia d'arquers. Sí, ara equips que hi ha. No, collons, aquí, al d'Almogar. No en tenim. Vale. No has vist les promotes que no encertàvem ni una? Apuntem foc! Tu creus que hauríem de... No. Molt bé, vinga, endavant, el Moaver, som-hi, Hòstia, me cago en l'ou, tio. Jo crec que comencem malament perquè comencem amb els peus mullats, tio, i els peus mullats és cardat, A mi si no em toca els ous vaig igual, A mi el problema és que el primer push ha fet... Estem anant com a cabres, directes a l'escorxador. Vale, cap a la dreta, anem pivotant cap a la dreta, anem pivotant per darrere les unitats enemigues. Vale, quedem-nos darrere els taronges, i llestos per reforçar. Vale, mitja volta, amb mi. Amb mi, anem a darrere, contra els negres, carreguem contra els negres, nanos, som-hi. Ràpid, càrrega forta, els hem de pelar ràpid. Vinga, peleu-los ràpid. Peleu-los ràpid perquè us necessitarem. Vinga, no t'emmerdis, massa poc. S'ha caigut. Porta la set de sang. Vinga, nanos, va. Les pedres, vaya bug, tio. Situació de combat. Vale, mitja volta, els que venen de dalt. Contra els que venen de dalt, necessito almogàvers aquí. Aguantem-los aquí. Que no baixin més. Visió dreta. Hòstia, per la dreta venen, merda, m'han trinxat. Hola, estic aquí, estic al TeamSpeak. Vale, tens el TeamSpeak, vale, o sigui, tens Sí, tinc el TeamSpeak. Per què s'han portat ara el polici? Perquè el polici té TeamSpeak i jo no el sé fer. Perquè sóc el radioman, el que ha de morir el primer. Som-hi, sortim endavant, que diu el polici. Que faran el mateix que abans. O sigui, estampar. Exacte, estampar-nos. Tornem desplegant a la meva dreta. Despleguem dreta, som-hi, obrim dreta. Vinga, desplegueu, poc. Vale, columna, sortim, ràpid. Ràpid, W, som-hi. Vale, cap a l'esquerra, som-hi. Som-hi, flanquegem, apreteu ràpid, apreteu-los, nenos. Ràpid, doneu-nos kills. Vinga. Però no ens passa per davant. Vale. Som-hi, trinxeu aquest regiment, trinxeu aquests de l'escut en llàgrima. Bona, nois. Som-hi, nanos. Vale, som més i millors. Cap a la pedra. Trinxeu el Estem a la pedra. Porteu-me la senyera blava. Porteu-me la bandera blava. Vigileu cavalls. Endavant, amb mi. Amb senyera, estem a la pedra. Estem pujant per la pedra. Estem pujant, vale. Contra els de l'escut negre. Ajudem els nostres aliats almogàvers. Som-hi, nanos. Hòstia, vigileu les pedres que se'ls mengen. Endavant, contra els escuts negres. Trinxeu-los. És la nostra. Som-hi, almogàvers. Estàs viu? Vinga, forts. Contra els negres, ens els hem de fer, som més. Vinga, nanos. Boníssima. Que bona. Som-hi. Ara m'ha ser Raptor. Apretem aquests 4 que hi ha aquí. No, segon mort. Magnífic. Molt bé, ara tots heu estat molt bé. Jo li he enxufat el Moragas. Me l'he carregat, així que... Endavant, cap als escuts. A veure, s'ho mereix per utilitzar la destral. Som endavant. Ràpid. Aquí al final, qui guanya? Qui arriba primer al turó. Sempre. Així de fàcil. Sortiràs abans que l'Arnau. Buah, l'Arnau es ratllarà, Vale, vista esquerra. Som endavant, ràpid. Movem ràpid. Aguanteu. Armes curtes. Cap als vermells, som-hi endavant. Despert de ferro, impactem. Hòstia, per la dreta ens flanquegen prou. Sí, apreta esquerra, Jim. Vale, apretem cap a l'esquerra, som-hi, cap als blancs. Apretem cap als blancs, si podem. Hem de travessar aquí, Som-hi, endavant. Intentem passar-los. Hòstia.
Vale, Jim, si travessem, tireu cap a la dreta per ajudar el Pau, que ens està aguantant el flanc dret. Creo que en 13 años es el peor evento que he hecho. Imagínate. Así es la puta vida, chaval. Vale, aguantem aquí forts. Tranquils, estan rodejant el nostre exèrcit per la dreta. Vale, som al flanc central, senyors. Vale, canvi d'oficials. Tirem enrere, senyors. Enrere i cap a la dreta. Enrere i cap a la dreta. Enrere i cap a la dreta. Vale, quiets aquí, quiets aquí, quiets aquí. Quiets aquí. Som-hi, aguanteu forts, aguanteu forts. Aguanteu forts. Ens guanyen per l'esquerra. I per la dreta. Aguanteu forts, senyors. Aguanteu que ens estan ajudant. Aguanteu aquí que ens ajuden. Vale, senyors, ara, forts, forts, forts. Travessem cap endavant. Travessem cap endavant. Vale, primer mort. Enrarroquem com puguem, perquè ens han rodejat. Ens han aniquilat. Jo li he dit al Pau que la tàctica era portar-nos al matadero, però... Ah, que el Pau sigue vivo. Sí, clar, clar. Ell ha rodejat per darrere. Ens ha enviat a nosaltres a la mort i ja està. Sempre és tan massacre contra l'Abre? O hi ha dies que ens il·luminem i guanyem? No. Avui és especialment massacrós. Vinga, va, porta'ns. Ara més conservadors, potser. Ara guanyem 100%, ara guanyem 100%, ara. Porta'ns Guanyem 100%, ara, guanyem 100%, ara. Vinga, va, Almogàvers, jo confio, en una ronda... Podem fer una, tios. Si guanyem aquesta val 3 punts. Vale, alto, vista dreta. Movem a la dreta, pivotem dreta. Dreta, vale, forts, travessem. Som-hi. Travessem. Vinga, va. Forts. Endavant. Arribem a Arquers. Els tenim a prop, Cavalleria s'aproxima per carregar. Els tenim a props. Vale, dreta, que estan Arquers. Som-hi, dreta. Vem. Vinga, pels arquers. Task Force. Dreta, senyors. Vinga, forts. Ho estem fent bé, senyors. Lluita aquàtica, anem cap a la costa, cap als arquers. Seguim, full W. Intenteu desenganxar. Estem a la costa. som-hi. Buah, m'ha rebentat l'escut. Bé, Vale, mata't els perfecte. arquers. Vale, aquí feu amb mi, fort de Paul. Quedem nosaltres, Ha sigut Bueno, bonica bé, aquesta mica. bé, tio. Ha sigut bonica aquesta, perdona. Però fixa aquí queda tot el rato viu, L'últim, Per què els col·loques aquests sempre entren tant? Ah, màgia, no volia dir-ho abans, però em faran dir-ho al final. Joder, que No. ya te lo digo yo. IPL, Sí. IPL, culpable, IPL, sí. No sé, bueno, ara carreguem nosaltres que tenem mitja vida. Vinga, som-hi. no entenc, tio. Porten fent això totes les rondes, No és per tirar hate, però s'està veient clar que hi ha un regiment... Sí, l'Arnau és raríssim. Just woke up in a fucking steaming mood, yeah? Because I live in a shithole! Vale, canvi d'estratègia, Jim. Volem fer la macrolínia Almo. Vinga, Ens Cheto. toca flanc esquerra. Anem juntets tots, agafats de la mà. Desplegament esquerra. Meu. Línia més esquerra meu. Fem mur d'escuts aquí. Cobriu, que hi ha arquers a dalt a la muntanya, cobriu bé. Retirada, senyors, retirada. Vale, tanquem dreta. Companyia dreta, tanquem. Quiets aquí, no us junteu gaire. Vale, aguanteu. Senyors, apretem. Som-hi, apretem, que som més. Vinga. Boníssima. Ara sí, apretem, ens toca apretar ara. Aniquilem els blancs. El que queda dels blancs, som-hi. Aniquilem-los. Estic posseït. Som-hi. No, m'ha caiguda. Estic posseït. Estem pujant. Estem en bandera. Arnau. Buah, m'acaben de rebentar l'escut. Primer mort. 3 morts, seguits. Vinga, que la guanyem. I lluitant. Ha molat molt, Estem convidats a la Sí, cerimònia. aquesta ronda és espectacular. Aquesta ha estat bé, sí, el Aquesta push. està molt guapa, Aquesta està molt guapa.
Boníssima, nois, boníssima. Hem tapat el forat, Tio, Tio, hem menjat una llonganissa, tio, que bona que està, tio.